Molt bona tarda a totes i a tots. Si us sembla, comencem. El primer, doncs, donar-vos la benvinguda, molt benvinguts al CEFGE, el nostre Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, en aquest espai que li diem espais d'actualitat. I, per tant, doncs, gràcies per interessar-vos per aquesta formació, gràcies pel vostre interès sobre un àmbit i una problemàtica, doncs, que com més conscients siguem tots de què hem d'actuar, segur que millorem la vida del nostre centre de treball i en extensió, doncs, la vida en comunitat. I per tant, doncs, el primer que volia fer-vos era donar-vos la benvinguda. També obligat a l'agraïment, doncs, a la que m'acompanya, la directora d'Igualtat, la Mireia Mata, donar-te les gràcies, doncs, també per venir avui aquí i presentar, doncs, a les responsables del teu equip que fan en aquesta formació. Agrair-vos, doncs, també la predisposició i voluntat de venir aquí, de formar els nostres professionals, que és una tasca imprescindible que hem de fer per abordar, doncs, aquest repte. Com bé coneixeu, perquè a més ens ho han donat en format llibret perquè ho tingueu, el Parlament va aprovar, doncs, la llei 11/2014 de 10 d'octubre, que és aquesta llei, l'objectiu de la qual és garantir i desenvolupar els drets de lesbianes, gais, bisexuals i transgèneres i evitar-los, com diu la mateixa llei, com ens mandata la mateixa llei, situacions de discriminació i violència. El mandat de la llei és claríssim i el mandat de la llei és que Catalunya vol que la diversitat sexual i afectiva es visqui en plena llibertat i amb igualtat. Aquesta llei i segurament el seu desenvolupament, doncs, és fruit d'una visió que la societat ha anat evolucionant, afortunadament, una visió social, doncs, cada vegada millor, cada vegada millor, perquè és un símptoma, al meu entendre, un símptoma claríssim de progrés moral, com tants altres àmbits, en la defensa dels drets i llibertats, doncs aquest és evident que progressem moralment com a societat quan nosaltres ens fem més tolerants, ens fem més solidaris i acceptem, doncs, la diversitat i la llibertat. Els poders públics tenim aquesta obligació i ens ho mandata la llei de protegir la integritat, la dignitat i la llibertat de totes les persones i garantir també, doncs, aquest respecte a la pluralitat d'identitats, vetllant especialment, i és el que fa la llei, per la sensibilització, per la prevenció i, sobretot, i avui ens ocupa especialment aquest tema, per la detecció de discriminacions. I si els poders públics tenim aquest mandat, les administracions, totes les administracions per descomptat, hem de ser l'exemple, hem de ser el referent que en els nostres àmbits de treball, doncs, portar el mandat de la llei a la seva aplicació pràctica, no? I, com us deia, doncs, formar tots els professionals que formem part de l'administració per saber enfrontar els casos de relacionats amb la discriminació per raó d'orientació sexual, com també saber quan hem d'intervenir, quan hi ha aquest deure d'intervenció i quins circuits i actuacions s'ha de fer en aquestes intervencions. En el desenvolupament d'aquesta llei, segurament la directora ens pot explicar amb més detall tot el que ha sigut el desplegament de la llei 11/2014, però una part important del desplegament d'aquesta llei ha estat el protocol que desplega, doncs, aquest deure d'intervenció que, com us dic, estableix els circuits i actuacions que s'han de dur a terme quan es detecten situacions de discriminació per orientació sexual. Simplement, jo el que vull fer-vos és agrair-vos especialment el compromís en aquest àmbit i el compromís el demostreu avui per ser aquí, venir aquí i interessar-vos per aquesta formació, i ja és un compromís, ja és una acció molt rellevant.
nosaltres, cadascú de nosaltres, els que farem que amb les nostres actituds, que amb les nostres accions, construïm doncs, aquesta societat millor, més tolerant, més lliure, més solidària i més capaç de viure en igualtat. Per tant, agrair-vos el vostre compromís, agrair-vos la vostra implicació, agrair-vos que ens ajudeu a fer possible la suma de tots, la suma de l'esforç i la voluntat de cadascú de nosaltres en el nostre dia a dia, en el nostre lloc de treball, és el que farà possible aquest canvi, és el que farà possible el que fa uns anys semblava impossible. Això, com tantes altres coses, ho lluitarem, ho guanyarem i avançarem. Moltes gràcies i li passo la paraula doncs, a la directora, senyora Mireia Mata. Moltes gràcies. Secretària, companys directors generals que ens acompanyeu, gent de l'equip, gent del departament, potser fins i tot gent que no sou del departament, moltes gràcies per ser avui aquí. Avui, que és el dia de la lluita contra la homofòbia, bifòbia, transfòbia i lesbofòbia. Demà també ho és, i demà passat, i l'altre, i l'altre, i l'altre. Cada dia de l'any és el dia de la lluita contra la homofòbia, lesbofòbia i transfòbia. Cada dia ho és, perquè la lluita contra la LGTBI-fòbia és la defensa dels drets de les persones LGTBI, però és la defensa dels drets humans. Els drets de les persones LGTBI són els drets de tots i cadascun de nosaltres i, per tant, són drets que hem de defensar no només com a treballadors públics, sinó que, en el vostre cas, jo diria que sois les persones que heu triat de fer de la implementació de la justícia, de la garantia de la justícia, n'heu fet molt segurament els vostres estudis, la vostra carrera acadèmica o la vostra professió, jo diria que encara més. Però també és el nostre deure com a ciutadans i ciutadanes, perquè com a ciutadans i ciutadanes que volem ser, que som d'un món més just, d'una república millor, d'un barri més agradable, d'una família més acollidora, volem ser persones que respectin el dret de cadascú a no altra cosa que expressar-se com vulgui, a ser com vulgui i estimar com vulgui. Aquest és l'abordatge que fem des de la Direcció General d'Igualtat de la Llei 11/2014 de la defensa dels drets de les persones LGTBI, que com us deia no són uns drets d'un col·lectiu, sinó que són els drets d'una societat i a més d'una societat global. Nosaltres lluitem pels drets de les persones LGTBI ara i aquí amb el desplegament d'aquesta llei, però també fem denúncia i demà, com el dia remarcat al calendari, que no és, que és senzillament un dia més d'aquests 365 dies, també farem especial denúncia d'aquest drama que és que 80 països del món encara estigui penat per la llei, castigat, perseguit, en presó, amb tortura, fins i tot amb pena de mort, el fet de no formar part de la norma heteropatriarcal. Nosaltres veiem aquesta defensa doncs, amb aquesta mirada. I amb aquesta mirada intentem fer aquest desplegament de la llei, que pensem que és un desplegament que ha de ser, com totes les lleis, i vosaltres en sabeu molt més que nosaltres, un desplegament que ha de ser positiu, que ha de ser proactiu, que ha de ser de garanties, i que quan tot això no funciona, doncs ha de ser punitiu, ha de ser de sancionador i ha de ser de reparació. En qualsevol cas, a nosaltres ens agrada pensar i ens agradaria demanar-vos que ens acompanyéssiu a fer aquesta mirada de la sensibilització, de la visibilització, de la prevenció i fer de les nostres administracions espais amigables i respectuosos amb tots els col·lectius i naturalment també amb el col·lectiu LGTBI. I per això ja goso fer-vos una petició emmarcada en aquesta, al meu parer, aventura que és el desplegament d'aquesta llei, que és una llei pionera, que és una llei que existeixen molt poques referències arreu d'Europa. Unes quantes de les que existeixen, especialment a l'estat espanyol, són filles de l'exemple d'aquesta llei, però que té molt poc referents amb el seu desplegament. I no us ho dic, si em permeteu la paraula, per fardar, però abans d'ahir ens acompanyava també
La Pilar, estàvem a les universitats on estàvem presentant una guia d'implementació de mesures respecte dels drets de les persones LGTBI a les universitats. S'ha fet un treball interessantíssim durant 2 anys en el conjunt de les universitats catalanes. I els professors que ho estaven fent ens deien, no, és que aquesta guia no n'hi ha cap com aquesta a les universitats d'Europa ni arreu del món. I jo els vaig dir, home, potser exagereu una mica. I em van respondre, no, ho diguem de veritat perquè ho hem estat mirant per veure si ens ho podíem copiar una miqueta. Per tant, crec que som un país que tenim aquesta voluntat de ser uns referents, no per voler ser més que ningú, sinó perquè si no està fet ja ens hi posem nosaltres. Però clar, el fet doncs, de ser una mica doncs, els que obren pas, els que obren camí, té també les seves amenaces, perquè quan tu obres camí sovint t'esgarrinxes, a vegades t'equivoques o a vegades fas més volta per arribar al lloc. No? Nosaltres en som molt conscients, sabem que això passarà, i per fer això hem teixit 2 xarxes de les quals ens agradaria doncs, que vosaltres també en formessiu part. Hem teixit una xarxa que és una xarxa arreu del país, una xarxa territorial. Aquest dematí estàvem signant l'acord pel Servei d'Atenció Integral número 29. Lluïsa, era el 29 que fèiem avui? El Servei d'Atenció Integral número 29 amb un Consell Comarcal, en aquest cas el del Baix Llobregat. Nosaltres hem fet bandera del fet de que els drets han de ser iguals per totes les persones arreu del país. Per tant, no ens val això de dir si tens algun problema te n'has d'anar a Barcelona o te n'has d'anar a Girona si ets del nord o te n'has d'anar a Tarragona o a Lleida, sinó que tothom té dret a ser atès en el seu àmbit o municipal o comarcal. I per tant hem fet aquesta xarxa que estem extenent de serveis d'atenció integral, vam començar a obrir serveis a finals de l'any passat, en aquest moment ja estem a 30, amb la voluntat que com a mínim a cada comarca hi hagi un servei d'atenció integral, on naturalment la integralitat no vol dir que s'hagin de prestar tots els serveis en aquella oficina, però que ningú se senti obligat ni obligada a desplaçar-se molt lluny per ser atès. Naturalment, si és una persona que necessita doncs, una intervenció quirúrgica perquè vol fer un trànsit de gènere, s'haurà d'acabar venint a operar al clínic. Però en tot cas, que no hagi de venir a Barcelona cada cop que tingui una gestió a fer. Aquesta és la primera de les xarxes que, com imagino que algunes de vosaltres doncs, també esteu treballant a territori, doncs hem construït i ens agradaria que forméssiu també part d'aquestes xarxes territorials. La segona de la xarxa que hem construït és una xarxa interdepartamental. Com bé deia la secretària, doncs, aquesta llei és una llei amplíssima i abasta tots els àmbits, l'ensenyament, la salut, les universitats, l'esport, el lleure, qualsevol àmbit que us pugueu imaginar. Per tant, hem teixit una xarxa interdepartamental en la qual uns departaments ens ajudem amb uns altres. Dels vostres àmbits, doncs, per exemple, sovint hem rebut consultes, a vegades queixes, a vegades bones pràctiques doncs, dels registres, i llavors segurament la Susana i la Lluïsa us en podran parlar, de registres, de centres de menors, de presons, hi ha molts àmbits del vostre departament en el qual doncs, hi ha experiències perquè les persones del col·lectiu LGTBI estan a tot arreu. Per tant, us demanem que ens ajudeu a fer aquest camí, no? Aquest camí que ja sabem que a vegades ens equivocarem o que ens esgarrinxarem, a fer aquest camí que compartim les bones pràctiques i que també tinguem la capacitat de reconèixer els nostres errors dels quals naturalment hem d'aprendre. No cal que cada registre s'inventi la roda i per tant el registre que trobi una bona solució per un problema vinculat doncs, a una parella de dones doncs, que tenen problemes amb el registre de la mainada o a una presó que té problemes amb l'ubicació d'una persona que va entrar en un gènere i està fent el trànsit cap a una altra, que ens sapiguem compartir aquestes bones pràctiques perquè la millor manera d'avançar és avançar plegats i aprendre dels errors de tots. I per tant, jo us demanaria o gosaria demanar-vos doncs, que ens ajudéssiu a fer aquesta pràctica. Des del pur convenciment de que el que estem fent doncs, és això que us deia quan començàvem, de fer més amable el nostre entorn, més respectuosa la nostra societat i jo crec que també més gran a cadascuna de les persones, perquè si som persones que tenim la capacitat de respectar i ajudar i no només en el nostre àmbit professional, com bé diu el protocol del deure d'intervenció, que n'estem obligats per llei, per tant, això no és opcional, companyes i companys, no és opcional, no podem girar la cara si algú tenia la sensació
estic segura que no és el vostre cas, però a vegades gent s'hi ha trobat en què és més fàcil mirar cap a un altre costat. Això no s'hi val com a professionals, però és que a més jo penso que tampoc no és acceptable com a persones. Per tant, avui que és el dia contra la LGTBI-fòbia i és la vigília del Dia Internacional Oficial contra la LGTBI-fòbia, jo us agraeixo moltíssim que estigueu aquí. Espero que aquesta sessió de treball us resulti superinteressant. Jo us he de dir que en l'àmbit de la gestió d'aquesta matèria són les dues persones del país que més hi entenen, perquè, vaja, perquè som un equip molt petit, que ens hem agafat amb moltes ganes, però sí que realment la Lluïsa Jiménez, la cap d'àrea de no discriminació i defensa dels drets de les persones LGTBI, és la persona que hi ha estat des del començament del desplegament de la llei, i la Susana Villacampa com a jurista en l'àmbit administratiu. Per tant, jo crec que tindreu oportunitat d'aprendre moltes coses, i jo també espero que elles tinguin l'oportunitat, perquè jo no m'hi podré quedar tota l'estona, i elles tinguin l'oportunitat també d'aprendre molt del vostre coneixement, del vostre saber, també de les vostres preguntes, perquè s'aprèn absolutament de tot. Moltes gràcies.